100% català. Periscope, le magazine 100% catalan. Avui, 25 de setembre, obrim aquesta emissió amb la crònica de l'Eric Forcada, que ja sabeu, cada diumenge ens troba un quelcom a celebrar. Tal dia com avui es recorda una gran victòria per la llengua catalana, Eric. Sí, com ho sabeu, la història de la llengua catalana ha estat sempre portada per lluites, lluites i lluites, i encara lluites, fins a aconseguir unes quantes i, malauradament, petites victòries. I el 25 de setembre de 1991 marca una d'aquestes victòries. Sí, aquest dia, el diari oficial de la República Francesa publica el decret de creació del certificat d'aptitud per a l'ensenyament del segon grau de llengua catalana, el famós CAPES. Un concurs per mort de tenir professors formats i, sobretot, per mort de regularitzar i normalitzar l'ensenyament del català a secundària i batxillerat. Doncs sí que fem un brindis, és un dia de victòria. Jo crec que millor celebrar una lluita començada al 1985, quan els bretons guanyen el dret de tenir llur CAPES. Nosaltres aquí hem vist de 1985 fins al 1991, o sigui, durant 6 anys, intervencions a prop del Ministeri de l'Educació, dels 3 diputats de Catalunya del Nord, del president del Consell General, del Batlle de Perpinyà, del món universitari, i en passem. I hem vist, sobretot, la mobilització de les associacions amb enviaments al ministre de 3.000 postals, com també l'organització d'una vaga a l'universitat i l'ocupació, el 9 de maig de 1990, de l'inspecció d'acadèmia de Perpinyà per part de sindicats i, sobretot, de grups de pares i mares d'alumnes. Donc tenim ben clar ara que aquest concurs específic es va guanyar i donc fa tot just 30 anys que naixien els primers professors de català. Així es va convocar després de la publicació d'aquest famós decret un primer concurs per 4 places. Tindrà lloc els 24 i 25 de març de 1992 a Montpellier, ben segur. Tindrem els nostres 4 primers titulats que faran llur primera reentrada amb títol oficial al setembre de 1992, fa tot just 30 anys. Quan parlem de lluites i de victòries, al setembre de 2019 el ministre d'Educació anuncia la suspensió del concurs del CAPES de català per l'any 2020. Tornem-hi. De nou veurem les mobilitzacions d'estudiants, d'associacions i de sindicats per conservar la victòria que havia representat la publicació del decret del 25 de setembre de 1991. Encara que el català té al seu actiu unes victòries, unes quantes victòries, arrosseguem moltes lluites i ens podem preguntar si el català, de fet, és pas només una llengua de lluita.